Sí. Vostè dirà. Volia fer-li unes quantes preguntes. Una relacionada amb el tema de les escoles, el tema dels campaments d'estiu. Hi ha preocupació entre els pares per el tema del cas d'Olot. Està previst que el govern o la part afectada pugui fer alguna cosa? Aquesta per una part. Després la part afectada pugui fer alguna cosa respecte a què? Perdoni. Amb el tema de l'afectació del nen d'Olot, de la diftèria, que hi ha preocupació entre els pares que això... I té previst el govern a fer alguna cosa? Segona, relacionada amb el tema d'escoles. Aquest estiu permaneixeran oberts alguns menjadors per als nens que tenen problemes econòmic a casa seva. I després ja l'última, amb el tema de la pregunta d'Unió Democràtica. És una afirmació que jo faig, però li faig la pregunta. Vostè sap perfectament que després del 15, la situació amb Unió Democràtica no serà, passi el que passi, no serà la mateixa, la relació. Convergència ha parlat amb el sector sobiranista d'Unió, que últimament està molt actiu perquè puguin passar a Convergència. Començo per la darrera, simplement per, diguem-ne, reafirmar-me amb el que he vingut dient fins ara. Per tant, no, i menys com a portaveu del govern. Jo tinc la doble condició també de dirigent de Convergència, però aquí m'haig de cenyir, em sembla que és obvi i raonable, per altra banda, a la funció del portaveu del govern, i amb aquests temes, com que a més és el que mantenim com a govern, el que són debats interns fins que no conclouen dels partits polítics, doncs esperar que concloguin, i òbviament després ja hi haurà el posicionament que correspongui per part del govern, si és que hi ha de ser. Respecte a la qüestió de la diftèria, valgui aquesta experiència que hem tingut tots plegats per entendre encara millor, si no ho enteníem, jo crec que la immensa majoria de la gent sí, la importància d'estar vacunats. I la nostra recomanació com a govern és que la població estigui vacunada, i particularment les criatures. S'ha vist i s'ha posat de manifest que aquelles criatures i aquells nens i nenes que estan vacunats no corren cap mena de perill. Ho dic, diguem-ne, perquè a vegades hi ha hagut càrregues, diguem-ne, de tipus ideològic que han volgut fer discursos sobre la qüestió de les vacunes, que generen, vés a saber, no sé si hi ha una causa-efecte, ho ignoro, però que generen debats que després, quan veus com funcionen les coses en el cas pràctic, te'n dones compte que és molt important estar vacunat. I aquesta crida la fem, l'ha fet el conseller de Salut, l'està fent tot el món sanitari en el nostre país, i evidentment, en la mesura que això és així, les recomanacions, val a dir-ho, d'aquelles instàncies que depenen de la Generalitat de Catalunya, per exemple, de cara als casals, a tot arreu nosaltres demanem que la gent estigui vacunada. I, evidentment, ja li avanço que nosaltres, en aquest sentit, reforçarem no només aquesta explicació pública, que és molt evident, sinó fins i tot els mecanismes d'ordre, diguem-ne, preventiu, que puguin acompanyar a quelcom que vostè sap que respon en el terreny de la voluntaritat, no és obligatori, això ja fa molt temps que es va decidir d'aquesta manera per raons diverses, però això no treu que hi hagi una crida, diguem-ne, contundent a que tothom estigui vacunat, perquè si estem vacunats aquests problemes no els tenim. En tenim d'altres que ja els coneixem, però no, diguem-ne, problemes relacionats amb la manca de vacunes. Això, evidentment, no és la culpabilització ni la responsabilització de ningú en concret, me'n guardaria prou, però sí, davant de casos com aquests, allò que ja sabíem, simplement posar-ho en pràctica. I després, respecte al que és aquest estiu, jo, si no vaig errat, hi ha programades unes trobades en aquests propers dies, hi ha una feina que ens ha explicat la pròpia consellera de Benestar sobre quin dispositiu estem organitzant, juntament amb entitats del tercer sector, de cara a atendre totes les necessitats que, de fet, ja venim atenent en molt bona part en relació a totes les demandes que es produeixen en una societat com la nostra.